Som la Neus Cardona, soc professora de filosofia, soc nascuda en aquest poble, a Sant Agustí, i aquí és on celebram cada setembre les nits de poesia en Estancó de Cal Curt. Un espai on, així amb la nocturnitat i amb l'acompanyament de la lluna, generalment, feim que els versos s'escampin i siguin compartits per el poble, que és el nostre desig, que la poesia no sigui una cosa elitista, no sigui una cosa que faci por, sinó al revés, que sigui una veu compartida entre tots i per tots. Pòsits de llum és un llibre que, com diu el seu títol, està ple d'elements lluminosos. Des de, per exemple, la llum de les espurnes marines, a la llum que trobam en un somriure, la llum, per exemple, que té una lluna enjogassada, la llum que té l'amistat, que té l'alegria, que té el somriure de les persones que tens en el teu voltant. Per això li vaig posar pòsits de llum, perquè crec que és el que intent que entre els versos traspuï i pugui ser compartit per al lector, que quan el tingui a les seves mans o la lectora, espero que senti aquesta escalforeta de la llum. Els poemes que trobareu a Pòsits de llum són poemes que intenten ser propers, que són una petita oda a la senzillesa, perquè penso que allò vell en el final està en allò senzill, i m'agradaria agrair a Edicions Aïllades la publicació d'aquests poemes i a poder formar part de la col·lecció Ones de Poesia. Pòsits de llum té a la portada el quadre d'Anna Maria Antoinette Cortens, que forma part de la seva exposició L'art de la llum. Quan el vaig veure, el cert és que me'n vaig enamorar i ja duia dins el cap aquesta idea de crear pòsits de llum i va tenir la gentilesa de dir-me que el podia utilitzar per la portada. Després també estic molt agraïda a Eva Turantonio perquè li vaig enviar els poemes, perquè els hi fes una ullada, perquè em comentàs també què li semblaven i en la mateixa li vaig demanar si li agradaria fer-li el pròleg i també tot d'una em va dir que sí. Una menció molt especial per na Marga Jarrín, que ha posat les il·lustracions en les quals ha posat el seu temps, la seva estima, i són 4 petits tresors, perquè quan acaba trobam una darrera il·lustració, que ha estat un plaer poder compartir amb ella i poder anar dant i forma, juntant la poesia i la il·lustració. La nit embolcalla un caramel amb gust de poesia i a la boca es fon en un tast d'enyor i melangia.